aquí amb el Carles Fernández, l'MVP de Sant Gervasi Mollet, que podien haver sigut 4 o 5, però t'ha tocat a tu. Sensacions? Molt content, el meu primer any a Sant Gervasi. Hem jugat molt bé, hem defensat, hem compartit la bola i amb aquesta animació al final hem pogut treure el partit. Jugar aquí, amb l'ambientarro que n'hi ha de pavelló, és fàcil, O sigui... Sí. No sé què passarà quan juguem a fora, però mentre juguem aquí està assegurat això. I tens un grup d'equip que tots heu estat super Sí, hem pogut compartir la pilota, aportar tots a l'equip i això és el que ens fa un equip de veritat. El primer quart encara ha estat competit amb l'Escola Pia, a partir del segon quart heu començat a pressionar dalt amb els bases que no podien ni pujar la pilota i agafant tot el rebot. Sí, bueno, ja teníem una idea molt clara. O sortíem a apretar i a defensar o no traiem aquest partit, per molt superiors que siguéssim, ja, i això. El teòric MVP vostre no ha jugat, l'Eloi, que està per ahí, diu que espera per al pròxim partit, o sigui que ho podeu guanyar, podeu estar per final de campionat. A què aspireu? Bueno, no sé, ja es veurà, nosaltres intentarem guanyar els partits que puguem i, òbviament, amb l'Eloi, que és molt bo, però que ara està mig lesionat, ja l'esperem aquí pel pròxim partit. Al Vallès tothom us volia evitar. A la resta de les delegacions anem preguntant i és com, bueno, Sant Gervasi no sé què, i dic, ojo amb Sant Gervasi, que aquest any va fort. Sí, no sé, anem bastant forts, tot i que hi ha altres del meu equip que estan per allà repartits al Vallès, que també ho està fent molt bé, i bueno, a veure què fem al futur. Doncs moltes felicitats i esperem veure'ns aviat.